Si no se sent representat pel que ha estat el seu partit fins ara, segurament és que el senyor Font té raó, perquè jo comparteixo aquest biaix extraordinàriament espanyolista i ultradretà que té el senyor Bauçà en aquesta comunitat autònoma. Però qualcú amb un tarannà mallorquinista o regionalista, com si que ha tingut en Jaume Font, segueix qui fent política, per nosaltres crec que és una bona notícia.